Precipitarnos, por tanto, de forma, yo diría que artificial, a un 5%, nos haría enviar cada vez más dinero a la industria de otros países i a ser cada vez más dependientes de ellas. Però per què diu el primer ministre d'Espanya que no es pot augmentar la despesa en defensa sense augmentar la dependència d'Espanya en altres països? Doncs bé, si la indústria de defensa espanyola o europea només està preparada per fer front a una demanda de 100 milions d'euros, es bloquejarà i tindrà serios problemes de producció si aquesta augmenta fins a 200 milions d'euros. Per tant, si la indústria europea no pot fer front a la demanda a la que la sotmeten els països europeus s'hauran de buscar altres indústries, en aquest cas l'americana. I per això Trump és tan passat en anar pujant el percentatge de PIB que, segons ell, els països europeus han de destinar a la defensa. I és que fins fa uns mesos era només el 3%, i ara aquest ha pujat fins al 5%. Perquè ell el que vol no és que destinem més a defensa. Ell el que vol és que destinem més a la defensa americana. És a dir, que el que vol és enriquir-se, vaja. Per tant, la millor manera d'assegurar la independència d'Europa no és augmentar la despesa en defensa, sinó augmentar la inversió en la indústria de defensa. Com et quedaria si et digués que hi ha una alternativa a la OTAN que no estigui controlada pels Estats Units? Parlem de la Comunitat Europea de Defensa, una iniciativa europea que fins i tot preveia la creació d'un exèrcit comú. Al final aquest projecte va ser reemplaçat per la OTAN, que si bé introdueix els Estats Units en aquesta comunitat afegint un grau més de seguretat, la idea de la integració queda apartada per només una cooperació en defensa. Però aquesta Comunitat Europea de Defensa podria tornar més aviat del que ens pensem. La passada setmana, Andrius Kubilius, el comissari d'Espai i Defensa de la Unió Europea, va fer una roda de premsa on enfatitzava la necessitat de tornar a recuperar aquesta idea de la Comunitat Europea de Defensa. A més, en els últims anys, la idea d'un exèrcit comú ha sigut recolzada per presidents tals com Giorgia Meloni, Pedro Sánchez o Emmanuel Macron. Ara és cert que hi ha altres líders europeus, com l'alt representant de política exterior de la Unió Europea, Kaja Kallas, o països com Polònia o Dinamarca, que més bé han rebutjat aquesta idea. Ara bé, davant un món on cada dia creixen més les hostilitats i n'és un exemple els Estats Units bombardejant l'Iran, la Unió Europea ha de crear un exèrcit europeu. No és només una qüestió d'independència, és que és una qüestió de defensa i seguretat, i això és prioritari. Ara bé, com ja sabeu, aquesta és la meva opinió. Sempre podeu deixar la vostra opinió als comentaris i no oblideu seguir-me per no perdre més contingut com aquest.